que de coses que s'han de fer, jo m'agradaria insistir en coses que no s'haurien de fer. Per exemple, seguir impermeabilitzant el territori. És a dir, seguim construint, seguim alterant aquests processos. El pla de quart tenia una funció, poso l'exemple perquè és el més significatiu, bàsica a l'hora de laminar les crescudes. La Rambla del Polló, el Posalet, Saleta i altres rius menors, barrancades menors, el que feien a l'arribar al pla de quart era escampaven. Escampaven, laminaven, de fet, si mirem les toponímies, a partir de les bases, a partir del Juc, la Matjal, tot això en un terreny que nosaltres associaríem al secà, però que en realitat és una zona de laminació. El que hem fet nosaltres és modificar-ho tot, i ahir tenim el polígon de Ribarroja. El que vull dir és que això ahir laminava, ara es parla molt de zones de sacrifici. Zones de sacrifici són zones que estan pensades perquè l'aigua desborda i endolli allà. La nostra gran àrea de sacrifici era aquesta, era el pla de quart. Què és el que tenim ahir? Tenim indústries i tenim un centre comercial que està així, que és el Bonaire, que es va construir just al barranc de la Saleta, però no només això, sinó que es va construir en la zona d'inundació, una de les zones d'inundació del pla de quart. Evidentment hem de repensar el territori, aquestes coses no es poden fer